doncs bé, bona tarda als que ens acompanyeu avui malgrat la pluja i també els que ens esteu seguint per streaming. Soc la Mariona Gil del Diari de Barcelona i m'acompanyen l'Albert Martínez i la Mireia Dilmé, tots dos alumnes de la casa. Jo res, abans de començar, com esteu? Com és tornar a la Pompeu? No sé si feia molt que no trepitjàveu al campus o... Jo, déu-n'hi-do el que feia, sí. Sobretot aquest campus, el de Poblenou, perquè havia estat el de Ciutadella. Era tot un plaer tornar i veure tants canvis, tantes cares noves i com d'actiu, no? I l'energia que es veu pel campus, malgrat ser un dia amb pluja fins i tot. Sí, jo vaig estudiar aquí, així que m'ho conec una miqueta més, però sempre fa il·lusió tornar a casa. Doncs bé, avui ens trobem amb motiu dels International Days de la Pompeu i vosaltres, que com dèiem, no sou alumnis de la universitat, quin va ser el vostre primer contacte amb algun programa de mobilitat internacional? En el meu cas va ser un Erasmus acadèmic. Jo vaig estudiar publicitat aquí a la Pompeu i els meus primers dos anys els vaig fer aquí a Poblenou. I el segon any ja jo tenia la inquietud de voler marxar cap a fora. I bueno, vaig demanar una sol·licitud d'Erasmus i vaig poder marxar a Aarhus, a Dinamarca, on vaig fer el meu primer Erasmus acadèmic. Què va passar? Que em va agradar tant i tant l'experiència de marxar fora que vaig decidir repetir fent un Erasmus pràctiques a Belfast, a Regne Unit. I realment això ja va ser com el catalitzador de després del meu moviment més internacional, que ja en parlarem més endavant, però sí, sí, aquestes van ser les primeres experiències aquí a la Pompeu. I en el teu cas? Jo he marxat una mica abans fora pel tema de diverses beques del meu poble on visc, però aquí a la Pompeu el primer cas va ser amb el programa de Global Cities, que es feia amb intercanvis a la UCLA, a Los Angeles. Vaig marxar segon any de carrera ja. I això va ser una mica la llavor que va fer que després tingués més ganes de tornar a marxar fora. Llavors l'últim any acadèmic vaig marxar tot un any amb un intercanvi, diguéssim, lliure a Harvard, a l'Universitat també a Boston, als Estats Units. I allà va marcar un canvi de la meva trajectòria professional, que després ja ho parlarem. I sí que és cert que durant post-Covid vaig treballar 4 anys i llavors vaig tornar a marxar fora amb una de les beques de la Caixa a San Francisco. Aquestes són les principals experiències fora. Llavors, en el teu cas va ser a Dinamarca i en el teu cas va ser a Los Angeles. I per què vau escollir aquests destins? Va ser per alguna inquietud acadèmica, alguna inquietud professional, potser, o potser pel mateix lloc com interès cultural? Jo havia tingut referències en el cas de... O sigui, vaig estudiar publicitat i en el meu cas havia parlat amb altres alumnes de cursos superiors que m'havien recomanat anar a Dinamarca a fer Erasmus. I la veritat és que les recomanacions van ser bones perquè va ser una molt bona experiència. El fet de viure a Escandinàvia crec que va ser, a nivell personal, també molt interessant i molt enriquidor. I sí, realment va ser a través d'aquestes referències que després van ser el que em van fer marxar cap allà. Jo el primer cop a Los Angeles va ser perquè tenia clar que volia anar als Estats Units per experimentar un sistema universitari una mica diferent, diferents metodologies, amb gent amb perspectives també molt diverses, i volia fer-ho segon ja com per tenir totes aquestes experiències el més aviat possible, perquè tenia clar que quart volia tornar a marxar fora i quart, bueno, referències no en tenia, però sabia que Harvard seria una bona universitat, llavors tenia clar que hi volia anar-hi i m'hi vaig llançar de cop, em feia tot el procés per poder-hi arribar. I com, jo ho heu avançat una mica, però com ho veu viure tant a nivell acadèmic, perquè comentaves tu que potser com a nivell acadèmic al país on veu anar era molt diferent el sistema, com també a nivell personal, com has comentat tu, vull dir, aquest canvi d'anar a viure fora, com ho veu viure aquesta experiència? Clar, és molt diferent potser el primer cop que marxes fora de quan ja ho has fet dos cops, no? Llavors a mi em va servir moltíssim el cop aquell que vaig marxar primer a UCLA per poder veure aquesta nit que espavilar tu sol. Jo també venia d'un poble petit quan vaig venir aquí a Barcelona, llavors ja ho havia fet abans, tot el que és intentar trobar, buscar pis, tot el que és intentar espavilar-te amb saber com va un nou sistema de transport, amb adaptar-te, no? Però canvia totalment quan travesses la gran bassa, no? I te'n vas als Estats Units, evidentment. És molt diferent, tant metodologies, dinàmiques, també una mica les inquietuds dels estudiants, les preguntes que fan, el que veus a l'aula, el que veus fora de l'aula. Llavors jo tenia clar que volia experimentar-ho i sí que realment, quan vaig tornar després cap aquí, dius, ostres, te n'adones del contrast que hi ha, tant en positiu com en negatiu en moltes coses, però és un gran aprenentatge, llavors això tenia clar que sí que volia fer-ho. Sí, totalment d'acord. Sí, penso que sempre hi ha aquest grau de por, de la inquietud de què és el que serà aquesta experiència, però realment ja quan t'hi llences vas fent i és aprenentatge rere aprenentatge i realment és el que et fa créixer com a individu, penso. I també el que comentaves, no és el mateix la primera vegada, jo me'n recordo quan vaig marxar a Dinamarca, que era, mare meva, com serà aquesta experiència? Com després ja quan vaig anar a Regne Unit, quan vaig anar a Dinamarca, als Estats Units, és com ja
ja vas acumulant aquest bagatge que et fa navegar aquestes situacions d'incertesa amb més confiança, no? I sabent que les coses es resoldran per si soles. I és important aquest moment d'incertesa, no? I el fet d'estar perdut al principi és indispensable i és normal, i tothom hem estat la primera setmana pensant on m'he posat, realment he fet la decisió correcta, no? Sí. Però bueno, després aquests punts es van lligant, et vas sentint, i fins i tot acaba, quan passa el temps, t'acabes sentint com a casa, un lloc que no era casa, no? I després no vols tornar, i bueno, però és part de la gràcia l'haver-hi pogut anar, i el tornar-ne, no? És el que també ho fa especial, per ser una cosa doncs, puntual en el temps, i que evidentment els aprenentatges són exponencials. Uh-huh. Però com ho heu explicat, sembla com que cada vegada que surts tens més ganes de tornar a marxar i tornar a marxar, i com que se't fa menys... Vull dir, aquesta setmana que dieu al principi d'aquesta és una mica... que no saps on anar, es viu diferent després? Vull dir, aquesta setmana ja desapareix o la incertesa aquesta es perd la por? Jo crec que es viu diferent, però sempre hi ha la novetat, que és la novetat, no? O sigui, al final tu vas a un lloc, en el meu cas, jo a tots els països on he anat, eren països que no hi havia anat mai a l'hora de viure, o sigui que era per mi una cosa realment nova. I cada país és una realitat diferent, diferents persones, diferents maneres de fer, i per tant t'hi has d'adaptar. Sí. O sigui que sí que vas com progressant en com gestionar aquest tipus de situacions a les que t'enfrontes, però sempre hi ha aquest grau de novetat, que és sí, la que no et trobes realment. Encara. Exacte. Clar, és tan diferent totes les experiències que vas tinguent que no és que una fa que després ja no... Perquè en el meu cas vaig... als Estats Units, no? És molt gros, hi ha molta diferència. El primer cop que vaig marxar fora vaig anar al centre de la zona de Michigan, és totalment diferent a nivell polític, a nivell de pensament, a nivell d'estructura social, que també el que seria la zona de Nova York i Boston, del que seria la zona de San Francisco o Los Angeles, com he fet darrerament, no? I en qualsevol dels casos, una de les coses que destaco potser quan marxes fora és la percepció del temps, que passa totalment diferent. No? Al final aquí molts cops ens envoltem d'una certa rutina, no? Sabem com anar del punt A al punt B i no ho qüestionem o no ens adonem una mica de com és, no? Que estem fent allò. En canvi, quan marxes fora, com que ho descobreixes tot de nou, et ve tot de nou, el temps passa d'una manera diferent. Pots marxar un any, però que a nivell vivencial, a nivell com després ho recordes al tornar, et dura molt més que un any. Passa moltes coses. Sí. Passa moltes coses a fora i passa moltes coses també a dins teu, no? Com et vas construint i com et vas també posant en dubte coses que per tu abans eren veritats universals i que pensaves que allò, ostres, definien el teu ser, no? I que després molts cops amb el que vas visquent, amb les percepcions d'altra gent i perspectives que vas descobrint, dius, doncs, potser la Mireia no és tan així o no, sinó que era més aquesta altra vessant, no? I clar, en un inici vau marxar per qüestions acadèmiques, però entenc que després heu marxat a nivell professional per treballar fora, no? Sí. I l'experiència és diferent en aquest sentit. Sí, sí, totalment. O sigui, mira, jo vaig marxar a Dinamarca fent l'Erasmus acadèmic, després a Regne Unit fent l'Erasmus pràctiques, però que era encara un Erasmus, i després ja me'n vaig anar a Alemanya a treballar amb una oferta de feina com a tal. I després també als Estats Units vaig marxar a estudiar, però també era com una altra, realment una altra etapa. Déu-n'hi-do, quin currículum. Sí. Què passa? Quan tu vas en un Erasmus, al final tens com una xarxa de suport, no? Perquè al final et trobes en situacions que tothom està experimentant el mateix que tu, el neguit aquest de conèixer nova gent, de noves experiències, i vulguis o no, aquesta por o aquesta incertesa és la que t'uneix als altres. Sí. Això va ser el meu cas. Doncs de voler doncs, conèixer nova gent, noves experiències, etc etc. Clar, quan tu te'n vas a un altre país a treballar de zero, clar, realment allò sí que ja és un precipici de dir... No tens bueno, aquesta xarxa de suport. Exacte. Que tens aleshores sí que comences amb els teus companys de feina. Jo vaig tenir sort que treballava en una companyia que hi havia molt de team building, molta gestió d'equips i per fer doncs, aquestes relacions intraprofessionals. Però sí que passa doncs, que fora de la feina és com, d'acord, com construeixo ara noves relacions? Ja aleshores parlem de hobbies, d'interessos, que això sí que ajuden a construir aquestes vivències. Sí, 100%. És el fet aquest de que quan marxes fora, estudies una carrera, fas un Erasmus, està tot més pactat, no? Ja és un camí una mica més clar. En canvi, quan treballes fora, ets tu el que estàs prenent totes les decisions. Totalment. I, per tant, això el que comporta també és que alhora doncs, tens més dubtes si estàs en el camí correcte o tens més dubtes a l'hora de, segurament, t'hem avisat, no? Si algú vol marxar fora, el t'hem avisat. És un mal de cap que et porta moltes hores, et porta a tenir que mirar moltes pàgines web, consultar molts amics i fer molta recerca en aquest àmbit. I és tot un camí. Sí que també crec que l'experiència del fet de treballar en una empresa fora s'aprecia molt més, segurament, no? I també fa que els equips amb els que treballes són molt més diversos que no pas si només et quedes en una empresa local, en aquest sentit, i tot en aquest àmbit. Llavors, és tot un camí, però
S'aprecia, sí, sí. Quan dius s'aprecia vols dir... En un mateix, o sigui... Com de riquesa. De... Sí, sí, de riquesa, de que potser no és un camí fàcil, però... I segurament en molts cops doncs, notes que, no sé, amb companys o... Que hi ha moltes coses culturals, no?, que també hi ha un... No t'acabes d'alinear perquè no tens les mateixes experiències, no? O fins i tot, per exemple, en el meu cas, que vaig treballar a Dublín i Irlanda, ostres, l'accent. Yeah. Jo pensava que tenia molt accent d'anglès i, sí. I que parlava prou bé. Però sí, ja et dic sí, jo sí. Que quan vas a fer pins amb els companys sí. de la feina... És impossible gairebé entendre'ls, no? I també les referències humorístiques, culturals, moltes altres coses, però això és enriqueix alhora, no? Tota aquesta part. Amb els meus amics sempre diem que a mi em costa molt ser divertida en anglès, rotllo, no? Sé parlar anglès, però no... Sí, sí, sí. No, passa. Bueno, fins i tot també penses, us juro que jo en català puc semblar més intel·ligent del que puc semblar, però és normal, però és... Això és valuós, de saber que fins i tot parlar un idioma que no és el teu nadiu, que ets capaç d'expressar-te, de fer-te entendre, de ser part d'un equip, estàs això, és increïble. Mm-hmm. I ara comentaves el tema de visat. De fet, tu, Albert, en principi ara vius a Nova York, estàs ara per sí. qüestions administratives, no sé com dir-ho, sí, però sí, sí. com és que estàs a Nova York ara mateix? Mira, jo me'n vaig a Nova York ara fa una miqueta més de 3 anys, justament amb la mateixa promoció que la Mireia. Sí, amb la beca de la Fundació La Caixa, una beca de postgrau. Jo vaig anar allà a estudiar un màster i després ja m'hi vaig quedar a treballar. Sí que estava amb un visat d'estudiant i aquest visat d'estudiant ha progressat a un visat de treball i doncs, bueno, hi ha una sèrie de tràmits burocràtics que et fan tornar al teu país d'origen per fer un ajustament d'estatus, com li diuen allà. I és realment el que estic fent ara mateix. Ja em va arribar el passaport, ja el tinc tot, o sigui que ja els anem ja en torno cap a Nova York. Sí. Pel que he vist, has treballat a Ailey, a la Metropolitan Opera de Nova York. Quines oportunitats té Nova York per treballar en l'àmbit en què tu treballes? Jo abans et deia gestió cultural, però no és exactament gestió sí. cultural. Bé, jo me'n vaig a Nova York amb un objectiu molt clar. I és que jo aquí a Europa, tot i que jo vaig estudiar publicitat, vaig estar treballant molt en l'àmbit empresarial, fent primer gestió de producte, després màrqueting de producte, i més com estratègia de producte tecnològic. Què passava? A mi m'agradava molt el que feia, però no m'agradava per què ho feia. No? I jo havia tingut, bueno, jo havia crescut amb la música, o sigui, jo des de que vaig anar a l'Escolania de Montserrat, o després a l'Oriol Martorell, ostres. Sí, sí. O sigui, jo he crescut envoltat de música, tocant el violí, cantant, i vaig dir, què passaria si jo pogués combinar no, tots aquests coneixements que tinc més empresarials, més administratius, en el món de la cultura, de l'art, de l'entreteniment? I aleshores aquí va ser quan vaig demanar la beca aquesta de la Caixa per anar a estudiar un màster de gestió empresarial especialitzat en art i entreteniment. I sí, realment va ser aquesta l'oportunitat, vaig poder fer les meves pràctiques durant tot un any al Metropolitan Opera, que és l'òpera més gran de tot el món, i després ara estic treballant, primer vaig començar amb planificació i anàlisi financera i ara faig estratègia i planificació per una de les companyies de dansa més famoses de tot el món. I realment sento que a Nova York, Nova York em brinda una oportunitat de fer el que jo vull, com ho vull fer, i sento que aquí a Catalunya o a Barcelona encara no tinc l'oportunitat de fer-ho i per això de moment segueixo apostant per estar allà. Potser sí que en un moment tornaré, potser més endavant, ja veurem, però per ara em brinda l'oportunitat de fer aquesta acció, que realment és la que m'omple com a persona. I què vols dir, com que aquí no tens l'oportunitat, potser, de... Bueno, això ja estem parlant més temes més específics del sector, sí, no? Sí. O sigui, jo, per exemple, estic treballant en una companyia que té un pressupost anual de 50 milions de dòlars. Aquí, al nostre país, no et trobes gaires companyies que tinguin aquest suport, com si diguéssim. I després també, o sigui, estic a Nova York, que Nova York es coneix informalment com la capital cultural del món. O sigui, no només és el que jo pugui fer a la meva companyia, sinó també la indústria que rodeja aquesta companyia, no? Que realment em pot ajudar, i de fet ja ho està fent, empapar-me de molts altres coneixements, moltes altres experiències, i jo també veure què és el que es fa i aprendre'n d'això per potser en algun moment tornar aquí i intentar-ho aplicar en el nostre context. De fet, bueno, Mireia, tu, ell viu a Nova York, tu en aquest cas ara vius a Barcelona. Sí, ara visc a Barcelona. Me n'entre Barcelona, Girona i viatjant entremig. Però el contracte ara mateix el tinc aquí. Sí, sí. I treballes per Google? Sí, jo en el meu cas estic treballant a Google, específicament a Google Cloud, i dintre Google Cloud, Google Cloud Consulting. I quina ha estat la teva trajectòria acadèmica i professional una mica com per arribar al lloc en el que estàs ara mateix? Doncs, curiosa, potser en aquest sentit. Jo vaig estudiar aquí a la casa empresarials. Segurament vaig estudiar empresarials potser per la, no sé si per la falta de referents, estereotips, el que vulguis dir, perquè m'agradava moltes coses però no tenia clar l'hora allò. Era bon estudiant i tothom donava per fet de
la Mireia té claríssim, no?, què vol estudiar, doncs justament vaig triar empresarials per la transversabilitat segurament i per l'aplicabilitat en tots els sectors, i va ser l'any que vaig marxar fora, aquest any a Harvard, que allà els estudiants de Harvard, una cosa bona que tenen és que poden fer intercanvis a l'MIT. Llavors jo vaig evidentment fer intercanvis a l'MIT, em vaig apuntar a cursos de Big Data, cursos de tecnologia, de ciència, etc. I allà justament és on vaig trobar el meu encaix, de dir, ostres, trobo que al segle XXI, evidentment, temes d'innovació, tecnologia, etc., van molt de la mà també amb els temes de gestió, empresarials i tot el que seria innovació i altres projectes, no? I llavors, quan vaig fer això, al tornar cap aquí, vaig començar a treballar en un centre tecnològic durant 5 anys, fent consultoria tecnològica, primer en temes d'innovació i llavors ja sí més tecnològic, i llavors va ser quan vaig tornar a marxar fora, entremig, trencant una clavícula i estant 2 mesos de baixa, vaig dir, ai, calla, que jo volia fer un màster i volia tornar a marxar fora, i aquí va ser on vaig aplicar les beques de la Caixa, no? I vaig fer un màster STEM en temes de gestió de la innovació i gestió tecnològica a San Francisco, i a partir d'aquí va ser després on vaig fer el procés d'entrevistes per Google quan estava allà als Estats Units, i llavors per tema amorós, quan em van fer l'oferta vaig pensar, ostres, clar, el tema visat és tot un món si marxes fora, sí. I ja portàvem molts anys amb la parella, relació a distància, tot això, i vaig dir, em ve de gust tornar per Europa, no tornaria a Barcelona, vull tornar a Dublín. Va sortir una posició del mateix equip i llavors va ser quan vaig triar anar a viure a Dublín. Llavors, entremig, quan estava allà a Dublín, al final el que faig, en el meu cas, és soc Program Manager, Technical Enablement Program Manager, a l'equip global, no? Queda molt així, però què és? Yeah. Si preguntes a la meva família, ningú sap. Però bàsicament és, jo he fet consultoria, és consultor de consultors en aquest sentit, o sigui, la cosa més ambigua que hi ha, però no, bàsicament és intentar fer que l'equip sigui el més òptim possible a través de formacions, anàlisi de mercat, donant recursos, a través de les eines internes que tenim, fer gestió del canvi, totes aquestes coses, no? Mm. Ho vaig estar fent a Dublín, i aquest any justament van promocionar a l'equip global, i allà va ser quan van coincidir dues coses, que la meva parella per temes personals va tenir càncer, i llavors vaig tenir que decidir o bé deixo la feina o bé em feu en remot. I llavors em van fer en remot i per això ara estic aquí i espero que hi pugui estar molt més temps, perquè estic contenta de tornar a estar a casa. I és una de les coses dels multinacionals, no?, que tens una mica aquesta flexibilitat i adaptació i pots seguir fent el mateix, treballant per gent a tot arreu del món. Tinc l'equip a Japó, l'equip a Estats Units, l'equip a tot arreu, ningú més aquí, malauradament, però bueno, és la cosa bona que ara tenim les tecnologies, no?, que necessites un ordinador, internet, que vagi bé i ja està. Bueno, ara ho has comentat, de fet, que a vegades com costa una mica com conciliar la teva vida aquí amb la vida fora. Llavors, us volia preguntar, perquè hem parlat molt dels beneficis de marxar fora, tant a estudiar com a treballar, però també entenc que implica certs costos, tant a nivell personal com professional, no? Tema personal, suposo que tothom n'és conscient, o sigui, al final la sensació aquesta, no?, que tornes i tot no ha canviat i tu sí que has canviat, o al contrari, en altres contextos, de que tothom ha canviat i tu no ho has estat com per presenciar-ho, no? Tot en el meu cas, un dels motius també vols que volia tornar, a part del tema que he comentat de la meva parella, era pel tema de la família, no? Per mi és molt important, i notava que els meus avis estaven fent grans, el tema dels pares, etc. Llavors, tenia clar que volia tornar durant un temps, sí que és cert que no ho hauria fet ara, en el meu cas, ho hauria fet més endavant, però, bueno, són avantatges i inconvenients. També crec que a nivell personal, o sigui, ara, quan tens 30 anys, al voltant de 30 anys, és el moment idíl·lic per poder marxar fora, perquè no tens tampoc tants lligams, perquè les perspectives t'obre món, et pots posar en repte tu mateix, no? Llavors, sí, jo crec que sempre la balança és més positiva que negativa i és una bona oportunitat sempre per superar les pors que puguis tenir. Mira, estic molt d'acord amb el que has dit, que la balança és més positiva que negativa, però realment també hi ha una part negativa que no es pot obviar. En el meu cas, a mi em passa molt de dir, soc de tot arreu, però no soc d'enlloc, no? De dir, o sigui, jo puc viatjar per tot Europa, per Estats Units o inclús en Àsia, i tenir gent que pugui picar a la porta i dir, ei, puc venir a dormir amb tu, tal, no sé què? I perquè tinc amics realment a tot arreu del món. Però clar, d'altra banda em passa que jo vinc aquí a Barcelona i és com, bé, és casa, no? Però hi ha alguna cosa que li falta, no? També, perquè clar, he estat vivint tantes experiències tan intenses a tants llocs que a vegades sents, doncs, que potser això et fa petit o que ho veus amb una altra perspectiva, que també pot ser bo, però a vegades crea aquesta frustració de dir, ostres, jo soc d'aquí però no em sento d'aquí al final, no? Sí que potser és una mica, sí, una mica més, ja, com si diguéssim, més feixut. Quan tornes hi ha un procés d'adaptació, també diries, cada cop que tornes hi ha el xoc abans, el xoc després, és normal, forma part de... Que ha d'haver-hi un procés d'adaptació quan vas, però també quan tornes, perquè si estàs molt de temps fora. I
relacionant tot això que comentaven ara, us volia preguntar, tu si per part teva tenies previst tornar algun dia o tu tornar-hi a marxar? Clar, jo tornar a marxar ara mateix no, a curt termini, diguéssim. A llarg termini, vés a saber. No ho sé, no m'he plantejat. O sigui, el que, també una cosa que m'ha ensenyat aquesta experiència, jo sóc una persona que tenia claríssim, no? Planificar, molt planificadora, de... Sí que és cert que els meus passos han estat, semblaven inconexos, no? El fet de fer el canvi total d'empresarials, a temes tecnològics i varis entremig que he fet. Però una cosa que m'ha ensenyat els últims anys és que al final tu pots projectar molt. Jo quan estava als Estats Units pensava que quedaria als Estats Units, quan estava a Dublín me'n recordo, no?, que vaig amoblar tot un pis sencer i és que la setmana segona... O sigui, hi ha mobles d'IKEA que els vaig comprar i encara estaven per muntar. Perquè va passar tot això i vaig tenir que tornar ràpid, no? Llavors, t'ensenyo una mica l'experiència de vida que pots planificar molt i pots preveure molt, però... Però és una altra cosa. Però al final vés a saber. Llavors, a partir d'ara estic adoptant una mica això de dir, si em toca tornar a marxar i en tinc ganes, ho faré. Si no, no, però en qualsevol cas no tancar portes, saber, ja havent-ho viscut, els avantatges i tot allò bo que té marxar i també els inconvenients i totes les coses dolentes. No? Llavors, incert. Pregunta-m'ho d'aquí un temps. Sí, totalment d'acord. I de fet, estava fent aquí una reflexió que, si tu t'hi fixes, la carrera de la Mireia i la meva són carreres poc lineals, no? O sigui, al final hem anat prenent decisions en diferents llocs en el moment de prendre aquestes decisions. I jo realment és com em sento ara mateix. És a dir, jo sé que estic als Estats Units i ja potser en algun moment hauré de prendre una decisió que potser serà tornar a Barcelona o anar a un altre lloc. O sigui, realment és prendre la decisió amb tots els factors en consideració i que creus que et pot ser més beneficiosa. Aleshores, potser que en un futur sí que senti que tornar a Barcelona, doncs aquesta balança pesa més que no ha de quedar-me allà. I en aquest sentit, doncs sí, potser que passi. Ara per ara estic bé allà als Estats Units amb tots aquests factors considerats en una balança. I bé, ara, com dèiem, no, el marc dels International Days de la Pompeu, segurament ens estarà escoltant algun alumne que té contemplat agafar algun programa de mobilitat internacional. Què els diríeu, com a veu de l'experiència que veniu una mica avui, què els diríeu a aquests alumnes o què els recomanaríeu? Bé, jo crec que una de les recomanacions que faria, que realment és el que m'ha portat a mi a fer el que faig ara, és tenir inquietud de conèixer coses noves. O sigui, jo des d'aquí ja vaig començar aquí a la Pompeu, era com la inquietud de, doncs, voler conèixer altres programes, altres realitats, que van ser les que m'han portat a Dinamarca, després des d'allà va ser com, oh, m'encanta això, vaig a conèixer més, me'n vaig cap al Regne Unit, encara més, me'n vaig cap a Alemanya, més, cap als Estats Units. O sigui, com la inquietud de voler empapar-te de coneixements i d'experiències. Jo crec que això és una. I després l'altra és tranquil·litat, en el sentit que tots volem fer moltes coses, però a la vegada ens hem d'entendre que les coses passen per si soles. I si tu tens aquesta inquietud i aquestes ganes de voler conèixer el món i tenir més experiències, aquests esdeveniments aniran passant per si sols. O sigui que realment va progressant així com el temps va passant. 100%, o sigui, inquietud, o jo també diria curiositat, o sigui, per explorar altres coses que, no, que en aquest, potser en aquell primer moment no teníeu en ment, no? Aprofiteu que esteu fora per fer coses fora del corrent, participar en assignatures. Si jo no m'hagués llançat aquell primer cop a participar a fer aquella assignatura que no estava al currículum, al pla docent, doncs no hauria acabat a Google, no? No hauria fet tot això. Llavors, aprofiteu que ja esteu fora, que ja, per tant, heu... el vostre status quo està una mica ja tot transversat per acabar encara més d'explorar-lo i doncs d'obrir camí, no? I el fet de no tenir por, el fet d'acceptar, no, tots aquests canvis, jo també diria el fet de saber que hi haurà moltes dificultats i molts nos per de cara, no? És a dir, jo en el meu cas, per exemple, me'n recordo el primer cop que vaig marxar fora, necessitava un paper que m'havien de firmar, X càrrec, no? I no me'l va voler firmar. I al final resulta que fins i tot em va enviar un correu, no?, que semblava com malhumorat, de dir, ostres, ets una semiatrita, has d'intentar aplicar a Harvard, vull dir que no em facis perdre el temps, no? I sí que, això no vull dir, perquè hi ha molts nos que us vindran de cara, però més cal de 10 nos, un sí, que valgui la pena per poder aconseguir tota la resta, no? Llavors, malgrat que es tanquin moltes portes, malgrat que hagueu de picar moltes portes també, doncs seguir, tenir una mica aquesta resiliència, aquestes ganes d'anar-ho intentant, no? Llavors, potser seria això. No sé si tenim alguna pregunta d'algú de per aquí. No? Sí, quan vau fer la primera mobilitat, fa una anècdota. Tenim micro. Hola, què tal? Bona tarda. Mira, una curiositat és...
Si recordeu alguna anècdota divertida de que no us esperàveu d'alguna cosa que us va sorprendre en la primera mobilitat i que després us servís pel futur, no? per les vostres experiències posteriors. Uh-huh. Jo tinc una experiència bastant curiosa. Clar, jo me'n vaig anar d'Erasmus ara fa 10 anys, farà, a Dinamarca, això. I, clar, jo em vaig mudar allà a Aarhus amb la inquietud de dir, ostres, com coneixeré gent nova, què passarà, tal, no sé què. Bueno, total, que jo vaig anar a una residència d'estudiants i m'havia de comprar mobles i me'n vaig anar cap a l'IKEA. Total, agafo el bus, estic allà al bus, tal, no sé què, i de cop i volta sento dos que estan parlant en castellà. I dic, ah, o sigui, els hi vaig com automàticament respondre. Doncs bé, aquests dos van ser els meus millors amics de l'Erasmus. Fa poc vaig estar a la boda d'una d'elles i l'altra viu a Miami. O sigui, som com molt, molt, molt amics. I realment és aquesta cosa de dir, en una situació on mai t'esperaries que alguna cosa així podria passar, és com realment aquesta llavor que crea unes relacions a llarg termini que al final doncs, tu vas mantenint al llarg del temps i realment crec que és algo molt, molt maco, no? Tenir aquesta relació personal que realment es va crear en un bus anant de camí cap a l'IKEA. O sigui que realment és com bastant surrealista, però sí, va passar. I no sé, d'anècdotes també em puc explicar. Moltes, suposo. Moltes, moltíssimes. O sigui, el fet aquest de que, per exemple, companys que he tingut als pisos de San Francisco són companys que justament també han acabat treballant a Google i mantinc el contacte. O, per exemple, me'n recordo quan estava a Harvard un dia que anava jo caminant, soc una mica despistada a vegades, no? I passava una bici i vaig xocar amb aquella bici i li van caure uns llibres. Si eren uns llibres en català. I vaig dir com? Em vaig quedar així i dic, perdona, que parles català? Evidentment em va dir, no! Ho intento! I resulta que sí, el 2016, quan jo estava allà, feien classes en català a Harvard, no? I doncs amb aquest noi vam seguir en contacte i el fet que ell parlés, que intentés aprendre català, i al final vam quedar sempre ella en lingüística, era perquè era un fanàtic de l'arquitectura d'en Gaudí. Llavors l'aproximava més al personatge, en Gaudí com a si, poder saber entendre el català, no? I a partir d'aquí doncs va crear una amistat molt bona que encara seguim en contacte i va ser una coincidència de xocar amb una bicicleta i que caigués un llibre, no? I com aquestes també moltes, moltes altres, com una assignatura que vaig fer que era Science and Cooking, també Harvard, venia un dels principals chefs del món, feia una xerrada i llavors la següent hora i mitja analitzava matemàticament, físicament, químicament, no? Què havia passat en aquella reacció química, perquè l'ou bullia i no bullia, no? I van venir, un cop va venir els del celler de Can Roca, què passava? Que feien bromes i jo reia abans que el traductor ho traduís, perquè hi havia traductors en directe, no? I al final de la classe, em va venir i em van dir, perdona, tu ets catalana, no? I jo, sí! I diu, sí, mira, soc de Santa Coloma de Farners. I just ells, al cap d'una setmana, anaven a fer, o dues setmanes, anaven a fer la inauguració d'una festa de ratafia del meu poble, no? I jo m'aixeco un dia al matí, miro el WhatsApp i em trobo una foto, una selfie, del celler de Can Roca amb els meus pares. Ostres! La meva mare em diu, mira, ja ens has explicat moltes coses. Vull dir, sé que estàs molt ocupada i parlem poc, però què és això de que em vingui en Vito del celler de Can Roca i em digui, podem fer una fotografia que la seva filla l'he trobat a Harvard, és molt simpàtica, no sé què. Que feies una classe de cuina. Dos, una classe de cuina i ciència, o sigui, sí, què? Sí, sí. Jo, bueno, forma part del fet aquest, no?, de que si en aquell moment no hagués anat en aquella classe, no acabes coneixent aquella persona, no acabes no sé què, i al final, bueno, totes són coses que s'uneixen i que fan gràcia al llarg del temps i t'omplenen. I com aquestes, mil anècdotes més, que si no acabaríem demà i no els deixaria estar, pobres, o sigui que aquí cau. No sé si teniu una altra. Sí, moltes gràcies. Acadèmicament, alguna situació d'aquestes que quan ets a la universitat de fora dius, uau, aquí les coses són diferents i ara jo creixeré molt doncs en aquest nou marc. Mm-hmm. Bueno, això no sé com ho vas veure tu, però jo vaig sentir això al màster als Estats Units, a Nova York, és que sento que la relació professor-alumne és molt més estreta que aquí. I de fet, me'n recordo que a la primera classe, quan presentaven l'assignatura, el professor deia, bueno, jo espero que tots, cadascú de vosaltres, dels 80 que hi ha a la classe, en algun moment ens trobem individualment per parlar sobre quines són les teves aspiracions a nivell professional, sobre com aquesta assignatura et pot ajudar en aquesta carrera professional, sobre com jo et puc ajudar. I realment és una cosa que jo no havia experimentat abans, en el passat, com a mínim aquí a la universitat, i
em vaig beneficiar molt, començant perquè la feina que jo tinc me la vaig aconseguir a través d'una professora que vaig tenir el meu màster. O sigui que realment es crea aquesta relació, jo diria com molt beneficiosa, entre professor i alumne, i també penso que per ells o elles, aquests docents, és una oportunitat per veure quin tipus d'alumnat tenen a la classe i sobre com ells també se'n poden beneficiar. O sigui, realment és una simbiosi per amb dues parts. I crec que a mi això em va ajudar molt i és una cosa que n'he après d'aquesta experiència, vaja. No sé com ho vas viure, sí, tu, això. Sí, no, també. En el meu cas també, justament el referral per Google me va fer un professor també de la universitat, del màster, i al final també hi ha molta part de networking, de coneixement, però perquè saben, no?, t'han vist treballar, etcètera, etcètera. I evidentment és que els, potser per experiència, no? O sigui, com l'últim any era molt més una universitat més enfocada ja a nivell, després amb la feina, no? Uh-huh. L'any, clar, Harvard tenen tots els recursos, i llavors les classes eren molt diferents, però potser en destacaria de totes una, no?, que era The Future of Globalization, que era amb el secretari de l'Estat, amb en Lawrence Summers. Clar, era una classe, estem parlant de... I també una altra del CS50, que és de temes de programació, molt interessant, que també està en remot, en obert, i invito tothom a que la vegi, perquè es veu la dinàmica de l'aula, que és totalment diferent, interactiu, amb molta pràctica, etc etc. Però la del Lawrence Summers, eren molts estudiants, 300, estem parlant d'un secretari de l'Estat que venia, doncs, amb els seus teaching assistants, bueno, era tot debat, o sigui, no hi havia res de llibre, no hi havia res de PowerPoint, era tot debat. I tu, la nota, que evidentment era amb corba de Gauss, cada 10 estudiants hi havia un teaching assistant. I aquest teaching assistant sabia perfectament, no només el teu pensament, sinó si havies fet la feina, que totes les classes s'avaluaven amb debats. O sigui, tu cada setmana tenies que preparar un debat i l'havies d'estar defensant durant mitja hora. Llavors, tu això què feia? Que per poder debatre sobre alguna cosa i tenir un criteri format i argumentar, has de tenir un nivell de coneixement que és molt més difícil que qualsevol examen tipus test, qualsevol problema o que et puguis trobar, no? I això és només un exemple. Allà molts dels exàmens no són exàmens, sinó que són redaccions en el qual, evidentment, només poses el teu NI, el teu número, i no hi ha biaixos, i moltes parts són més aplicades, no? Uh-huh. També no és com aquí que els models, diguéssim, acadèmics, és tots els 400 estudiants o 300 o 100 d'un grau tenen el mateix pla docent, sinó que tu et pots anar creant el que tries. Sí. És només a partir d'un percentatge d'assignatures sobre un àmbit que dius, doncs mira, tinc un major en X o tinc un minor en tal. I tu pots ser que comparteixis aula amb un estudiant de medicina. I digues, però si ets estudiant de medicina, per què estàs estudiant econometria 2, no? I diuen, no, perquè jo vull fer gestió al sector mèdic. Llavors, em va bé també tenir un coneixement base de tot el tema mèdic, no? Llavors, hi ha moltes coses que són molt diferents, evidentment, tot avantatges i inconvenients, però està bé la mobilitat internacional perquè et permet posar en perspectiva i dir, ostres, aquí tenim potser un coneixement molt més central, molt més... Més focalitzat. Focalitzat, no? Sí. Allà és una mica molt més ampli, però hi ha avantatges i inconvenients en tot, i en qualsevol cas, per marcar-te el teu propi camí, els intercanvis ajuden a fer aquesta, aconseguir aquesta modularitat, no? De fet, també, o sigui, empapar-te d'altres maneres de fer, que a vegades doncs, estem aquí i sabem com funciona el nostre sistema, però hi ha moltes altres realitats que el fet de poder marxar fora doncs, t'ajuda doncs, a descobrir aquestes noves visions. O sigui, realment és molt més enriquidor en aquest sentit. Doncs si no tenim cap més pregunta, fins aquí. Moltes gràcies per escoltar-nos. Gràcies. Gràcies. Gràcies.